Molt bon dia a totes i a tots. És un honor ser aquí avui per concloure aquesta primera part de la jornada dedicada a la presentació de l'informe de la Bioregió 2024 que ens presenta Biocat. Biocat, què hem de dir? Sou el motor de la Bioregió de Catalunya, un ecosistema vibrant que concentra talent, recerca i innovació en ciències de la vida i de la salut. Des de la vostra creació, el 2006, heu treballat per enfortir la connexió entre la investigació, l'empresa i el sistema de salut i heu facilitat la transferència de coneixement i accelerat l'arribada de noves solucions mèdiques al mercat i als pacients. Aquesta tasca ens ha ajudat i ha consolidat Catalunya com un referent en biotecnologia, tecnologies mèdiques i farmacèutica a escala internacional i les dades que es presenten avui així ho corroboren. Aquestes dades ens ajuden a fer un diagnòstic que per nosaltres és molt important per la presa de decisions basades en evidències, per poder fer polítiques públiques. Un any més, Catalunya demostra que és un país amb capacitat per reinventar-se, innovar i liderar. Ha de continuar i hem de continuar sent aquest referent en recerca, innovació i aquest desenvolupament tecnològic. Aquest és el nostre compromís i avui, a més, vull compartir amb vosaltres que el nostre ecosistema científic i empresarial, juntament amb les polítiques del Pla Catalunya Lidera, marcaran la diferència en els propers anys. Estem en posició de dir que el sector de les ciències de la vida i la salut a Catalunya s'ha consolidat com aquest motor fonamental del nostre progrés. La Bioregió de Catalunya es consolida com un pol d'innovació en ciències de la vida i salut, destacant en recerca de l'impacte, inversió en startups i col·laboracions industrials. En aquest moment en què Europa aposta per la innovació com a motor de creixement resilient i sostenible, Catalunya es posiciona com un model d'èxit, combinant excel·lència científica, transferència tecnològica i una forta atracció d'inversió estrangera. Ho he comentat ara fa un moment, però la integració d'intel·ligència artificial en biomedicina, el lideratge en assajos clínics i la creació de hubs en teràpies avançades són alguns dels exemples del potencial transformador d'aquestes tecnologies. Així, la Bioregió no només esdevé un actor clau en l'estratègia d'innovació europea, sinó que també ens oferiu un entorn òptim per a aliances público-privades, interregionals i també internacionals, impulsant una nova era de col·laboració per afrontar els grans reptes sanitaris i tecnològics del futur. La Bioregió de Catalunya és un ecosistema dinàmic, format per més de 1.500 empreses, 93 centres de recerca, que representa el 7,6% del PIB català i ocupa a més de 289.000 persones. Aquest lideratge no és casualitat, és el resultat d'una aposta clara per a la investigació d'avantguarda i la transferència de coneixement que ens situa com a la 5a regió d'Europa en captació de fons de recerca Horizon Europe i la primera en producció científica i d'alt impacte. Aquesta posició capdavantera s'ha traduït en un augment notable de la inversió privada en el sector, un 55% més que l'any anterior, i l'aposta per sectors emergents com la biologia sintètica, la salut digital, la intel·ligència artificial en medicina, reforcen doncs aquesta competitivitat en l'escenari internacional. No obstant això, i com sempre diem, no ens podem permetre ser autocomplaents i el nostre compromís no es pot aturar aquí. Per continuar creixent necessitem posar en marxa accions concretes i aquest, com us deia, és un dels fonaments del Pla Econòmic Catalunya Lidera. El nostre pla és l'eina estratègica dissenyada per consolidar Catalunya com aquest actor destacat en l'economia europea i ofereix una resposta coordinada als reptes i les oportunitats d'un entorn global en constant transformació. Si volem, com diem, garantir que podem ser capdavanters en innovació, hem d'enfortir el sistema de recerca i les nostres universitats. En aquest sentit, i només per mencionar algunes de les accions, el Pla Catalunya Lidera estableix mesures molt concretes, com per exemple l'increment de places universitàries en STEM i medicina per poder inclús duplicar el nombre de graduats en aquests sectors clau, el desenvolupament i enfortiment d'infraestructures científico-tècniques, la creació d'un fons de capital risc públic que ens permetrà a la Generalitat cofinançar projectes innovadors amb el sector privat, també el desenvolupament, finalment, del programa de teràpies avançades i emergents per obtenir un sistema de salut d'avantguarda, així com l'estratègia en recerca One Health, una salut a Catalunya, per validar noves tecnologies i avançar en el coneixement de la interconnexió entre la salut animal, humana i planetària.
Aquestes accions i d'altres que estem treballant no només ajudaran a consolidar la nostra posició com aquest pol de coneixement i innovació, sinó que també garantiran un ecosistema de recerca robust capaç de competir com fem a escala global. Un dels sectors on la recerca i la innovació tenen aquest impacte directe en la qualitat de la vida de la ciutadania és la salut. Catalunya ha esdevingut un referent en medicina personalitzada i teràpies avançades, amb 75 teràpies en desenvolupament clínic i 21 teràpies avançades en fase de prova. Això diem sempre que és possible gràcies a aquesta col·laboració entre centres de recerca, hospitals i empreses, així com una inversió constant en assajos clínics que ens situa com a la 5a regió europea i la 8a del món en nombre d'assajos actius. A més, la intel·ligència artificial aplicada a la salut, com dieu i hem vist ara fa un moment, està revolucionant la manera en com diagnostiquem i tractem les malalties. Avui Catalunya ja compta amb més de 168 eines d'IA en salut i 112 startups dedicades al sector. El repte ara, com diem, és garantir un marc regulador adequat i assegurar que aquesta tecnologia arribi a tots els ciutadans. Catalunya té, doncs, tots aquests ingredients per ser un referent mundial en recerca, innovació, desenvolupament científic i el Pla Catalunya Lidera és la resposta a aquest repte. No només ens ha de permetre consolidar el nostre lideratge econòmic, sinó que també assegura que aquesta prosperitat sigui compartida per tota la ciutadania. Deixeu-me dir, per acabar, que som davant d'una dècada decisiva per Catalunya. Tenim el talent, les institucions i la capacitat per liderar la innovació a Europa i al món. Moltíssimes gràcies.